Juan, escolta això, digue'm. Un àudio de WhatsApp on un amic conta com troba un bitllet de 50 euros. És el tema amb el que arrencava el primer concert d'Electronic Devices, el setè treball en solitari de Joan Miquel Oliver, que va presentar ahir a l'Auditori de Porreres davant 300 persones. Vinga, adéu, bon món. Un disc on l'artista explora les cares del pop i l'electrònica més experimental. El límit dels experiments i la música pop no existeixen. Ara la cosa ha variat molt, no? Les Electronic Devices no només el títol de disco. Té que veure amb el so, té que veure amb tot, amb com està feta la música, que tira molt de maquinetes, i ja se sentiu aquí darrere. Entre les novetats, el format quartet amb la baixista Steffi Lucini, que se suma a Jaume Manresa i Charlie Oliver per submergir el públic en l'univers electrònic i casolà de Joan Miquel Oliver. Sí, jo escric una tenca a la cuina, una cadira, i escric a la cuina, a la guitarra i el quadern. Què t'he de dir? En aquestes altures... Amb lletres sobre robots i amor d'un Joan Miquel Oliver madurat. Clar, quan ets més jove tens més ganes d'explicar coses i quan ets més vell les saps explicar millor i més o menys la cosa va fluctuant per aquí, no? Estic en un punt en què tal vegada no tinc una super necessitat d'explicar coses al món, però que és vera que m'ho trobo més còmode que mai cantant i gravant els discos i em fa molt de gust. El primer concert d'una gira que el durà a València, Barcelona i Londres. Sempre,